La Diputació de Barcelona ha presentat, en el marc de la Smart City World Congress 2018, el projecte d'IVA oberta, la proposta de govern obert que té la institució, sorgida com a demanda social, per la necessitat que tenen els ciutadans de sentir l'administració seva, implicar-se i conèixer, per exemple, què fan les administracions amb els seus diners. Així, el govern obert dona resposta a aquestes demandes de canvi. Carles Agustí, el seu responsable, explica que el principal repte és el de respondre al canvi cultural que s'està produint en la manera de fer política. És un canvi de cultura, és un canvi cultural en la manera de fer política, en la manera de dirigir-se al ciutadà i en la manera de que el ciutadà també, també afectat pel govern obert, es dirigeix a l'administració. Així, el govern obert ofereix respostes a un doble nivell, tal com explica el seu responsable. Un, el desenvolupament d'un govern obert dintre de la Diputació, en la pròpia administració, i l'ajuda als municipis, el que són els nostres clients, el nostre objectiu com a institució, l'ajuda als 311 municipis per desenvolupar el seu projecte de govern obert. Per materialitzar tot aquest suport és indispensable crear les eines adients, com per exemple la Comissió Operativa de Govern Obert, que permet garantir la transversalitat de l'ENS o bé enquestant els municipis. Una enquesta als 311 municipis que ens va permetre tenir una radiografia important d'on érem amb cada municipi, amb govern obert, quina globalitat hi havia i per tant anticipar quines demandes ens podien arribar dels municipis. A partir d'aquesta enquesta n'han sorgit tot un seguit d'indicadors que permeten saber, per exemple, l'evolució de cada municipi pel que fa a les dades obertes. A més, aquests 311 municipis disposen d'un catàleg de serveis que s'actualitza any rere any amb els serveis que la Diputació els ofereix. De cara a projectes que d'aquí poc veuran la llum, destaca el pressupost obert. Ja et veureu que la Diputació doncs innova la seva manera de presentar el pressupost. Ara mateix és públic, òbviament, per llei ho ha de ser, però està en un format difícil d'entendre, difícil de seguir, i veureu que en breu doncs, es presenta en un format que es pot manipular, no les xifres, però sí la visualització per entendre, pedagògic, que a través del qual el ciutadà i el municipi pot entendre bé cada projecte, on va, quins diners hi ha i quina finalitat té aquesta inversió, cada inversió pública. A través del portal d'internet divaoberta.diva.cat estan disponibles totes les eines que la Diputació de Barcelona posa a disposició dels ciutadans, classificades en dades obertes, participació i transparència.